Bé, el que hem fet avui aquí al Consorci del Parc Agrari és tenir una reunió amb el Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya per tal de posar en comú totes aquelles problemàtiques que té l'espai, que té molts de reptes, des de la fauna, la pressió d'infraestructures, la pressió demogràfica, la pressió de la fauna, els reptes que té l'agricultura en aquest moment, i ha estat una reunió molt fructífera, molt, molt positiva, perquè és el parc que bàsicament està finançat per la Diputació de Barcelona, necessita dels partners de totes les administracions per poder superar tots aquests hàndicaps, tots aquests reptes, i els encarem doncs, amb molta il·lusió i amb moltes ganes per part de tothom.